Això d'avui és una festa d'aniversari, eh? 20 anys de pick-up. Heu portat alguna cosa o no? Sou tan miserables que no heu dut res. Un regal, home, portem un parell o tres de cançons. El nostre regal és... Això és el vostre regal. Unes cançons gratis aquí a l'escenari. Gratis. Noves no, gratis. Gratis, sí. Gratis. Les noves les guardem pel mes que ve. Molt bé. Que surt el disco nou. Llavors, tio. I tant. Quina efervescència creativa que hi ha a Catalunya. Tothom està fent disco a punt de treure, tio. Tothom, sí. Tothom. De cara a l'octubre, a la tardor, que fa més mal temps, i sí, per alegrar una mica la vida. Te'n recordes quan tenies 20 anys? T'agradaria tornar-hi a aquella època o què? Home, sí, per lo que és físicament, d'alguna manera sí que m'agradaria muntar-hi. Ai, tornar-hi. El que passa que l'edat que tinc ara també m'agrada, perquè et dona una maduresa especial. Ah, mancant aquell d'home. I me'n recordo perfectament quan tenia 20 anys, perquè d'Arma ja existia. Jo quan tenia 20 anys d'Arma ja existia. Ja. En aquest escenari, per això, es barregen avui doncs, gent bueno, de la nova fornada, diguem, gent com vosaltres, que teniu ni més ni menys que 30 anys artísticament parlant. Què en penseu de la gent jove que puja? Ah, jo em sembla que la gent jove que està pujant ara està pujant amb més força que altres èpoques. Vull dir que hi ha com una renovació, no només aquí a Catalunya, sinó tot arreu, no? Com una renovació en molts aspectes que em sembla molt interessant, sobretot perquè hi ha molta diversitat, hi ha molts estils de música i a mi m'encanta que hi hagi de tot. I llavors en aquest aspecte sembla que estem en una bona època.